Va, tant fer propaganda, al final fem tard nosaltres. Passa, iaia. I al final ens hem perdut el poble. Mame, ja voy, que me coste, que no ho veus, que me coste. Passa, iaia. Potser és que hi ha hagut un descuido, això passa. Ho portes a impremta i es deixen algun pastrell. On vas amb el got, sisplau? Ja, bueno, però no sabem el que es donen, sisplau. Sí, bé. El cas és que no se sap ben bé quin dia actuarem, és potser, mira com s'escaqueix, que potser no saben on col·locar-nos. Si són músiques, si són teatres, si són varietats, si són modernos, no se sap ben bé el que som. Després, com a família Matafaluga, hem decidit venir aquí i fer-vos un petit sketch, allò, un tràiler. Perquè si us fem l'obra sencera no vindrà ni Cristo després, ja ens ho deixem, eh? No, jo ja ho he vist, això, ja ho he vist. No, vull dir, un tràiler del que faríem, pròpiament dit. Allò que et quedin ganes de tenir. Ahí està. Que fan les pel·lícules. Sí, de fet, si us queden ganes... Que fan només bo i després la pel·lícula no val una merda, no? Però és veritat. No cal tampoc. El cas és que si veiéssiu que dieu home, doncs si ens tenen ganes de veure-ho, aviséssiu, sobretot, perquè després ho prepararíem. Sí. Sí, ara presentarem el que ens doni la gana, però després ho prepararíem bé. Ah, tampoc t'havia dit. Estem fent el Liverpool o no? No, encara no. Ara bé. Sí, no, ho anem fent progressivament. Sí. Molt bé. El cas és que som la família Matafaluga, de teatre de tota la vida, hi ha una obra sobre la nostra família, sense anar més lluny, i farem una mica la maratona. Hem preparat un espectacle multidisciplinar, que es diu. El que es porta ara. És el que es porta ara. 2.0. Sí. Tecnologia punta. És a dir, tot el que hem preparat ho hem buscat per internet perquè no sabíem com anar. Sí, és tecnologia punta i farem una barreja, farem una mostreta, eh, Rei? Què m'estàs fent? Que comenci potser ella, que està a punt de traspassar, no? Ara que encara sap el que diu. No, que començaria jo. Ah, sí, clar, perquè tens més... Sí, per fer el plat fort. Prepara't. Molt bé, aviam. Amb antecedents, oi? A continuació, bé, l'espectacle anirà tot molt més lligat, eh? Anirà tot amb un fil argumental, t'ho lligarà tot allò, l'Ocip du Soleil, per entendre. Un moment, que surtem a la padrina, no? No, sí, no sentades, aixecada. Molt bé, perfecte. Molt bé. Perfecte, carinyo, estàs preparada? Un inici com a molt suau i molt emotiu. L'únic que jo necessito, jo me'n aniré darrere, i l'únic vosaltres només heu de fer una pequeña col·laboració, ho dic en castellà perquè ho entengui tothom. Una pequeña col·laboració, què seria? Sí. Està en silenci, això sí, eh? Sí. Tancar els ulls. Mame, seu, que calla, que sí, no. Perdoni. O sigui, seguts, silenci, tanqueu els ulls. Tanquem els ulls. Mame, em farà un morat aquí. Estic de segur. Vale, Calli, deixi-la fer. ja està. Això cada dia 24 hores. No passa res, jo ja no vaig dir una residència estaria a la Barcelona. Mare, escolteu un morat aquí. Va. Silenci, tanqueu els ulls. Tanquem els ulls. I a l'última fila me podeu fer com si fos una brisa marítima, una cosa així com... Jo vinc aquí a l'última fila que els veig superdisposats a fer una brisa marina. És una cosa fàcil, És 2.0. De fet, la meitat són de Poble de Mar, aquí, Però ja no té insulto, És molt navegable, la zona. Carinyo, és encertat 100%. Sí, ja va començar, Sí, els de davant, sí, i els altres som-hi, És que no veu ningú?
M'estic hiperventilant, carinyo. Molt bé, molt bé. Nena, sí, potser ja... Després de la part musical així d'entrada, que ja us noteu com a poble de mar, que semblava nevaderes, això. La gent per darrere preguntant on és el rom cremat, on és el rom cremat. Molt bé. Doncs, després vindria una part molt més per tocar el que seria el sentiment i seria una part poètica. Sí, tota l'estona que intervé, però ara toca de veritat. Ara que m'he pujat la seria a l'Alero, ara surts tu, mami, no arregles. Porteu-me la bata. No, la bata no, que sembla de vident. No, és igual, sense la bata no faig poesia. És igual, és igual. Nene, la bata. Ja va, mami, ja va. La bata. Que sembles el rapel. Que si no, no m'inspiro. Mami, posa. Pues si és per d'esperança, home. Aviam, quina vols? Que vulguis. Faig totes igual que bé. Que vols que digui no que poni, mama? L'Orelei potser no, que és més. Aviam, una de curteta, no? Sí, una de curteta. La d'aniversari són 4 fresetes, si vols al vespre són una fregineta. No? No. Segurament, avui te vas unir, Ho veu bé? Més endavant o més endarrere? Enfoqui, Aniversari. És el títol. Que en els meus anys molts. la joia recomencis com de missa. No recomenci, senyor, i acabi el muller. Sense esborrar cap cicatriu de l'esperit. Oh, pare de la nit. Oh, pare de la nit. Del mar de silenci. Això hauria d'haver anat tot lluny. Oh, pare de la nit, del mar i del silenci. Jo vull veus com és de missa. Jo vull la pau, però no vull l'oblit. Gràcies. Molt bé. Perfecte. Després l'espectacle passa cap a un sector més... Bé. Cadascú té la seva creu i a la nostra família tenim
li agrada la dansa contemporània. És raret. Sí, sí, m'agrada. Un número així, tipus això moderno que es fa ara del mercat de les flors i aquest... Maricón! És maricón! Ara ja no farem les coses, està jugant! Ara ja no farem traumes, nens! Ara com li arrenquem el trauma. Ara pagar psicòleg, Vinga, va, tu balla i calla, tu balla i calla. No la promoguis més, balla i calla. Cal ballar, sorringones. Balla i calla. Ara he de ballar jo? És que ara no estic inspirat, Ara no està inspirat. És gros, això. Sí, clar, sí. Sí, ja. Sí. Bueno, vull dedicar aquesta dansa a una persona molt especial que ha vingut... Ja no em sap la sorpresa! Ha vingut el Robert a veure'm. Ens ho fa sempre, tu tranquil, ens ho fa sempre. Allà on va, xiquets... Pare, sisplau. Home, però, pobre noi, aquí... Fes. Li dedico. Molt bé, dedica. Que està fent la cabina sencera i sí. Sí, bé, si algú no està molt iniciat en la dansa contemporània, bueno, que s'aguanti, vull dir, no entendrà res. Si algú està molt més iniciat, tampoc entendrà res, però ja està acostumat a no entendre. Home, si repetirem de cara a la nit, doncs aneu a casa i parleu amb l'almohada, i ja està. Ahí està, una reflexió profunda i ja. Cadascú que entengui el que vulgui, que és el poder d'aquesta obra. Vinga. Vinga, nen, tu pots. Va, el capullo que fura. Vinga. Ja hem començat, nen? Ah, sí. És en percussió, aquesta peça. No rigueu, que no sé. L'ensulfatadora que ens està fent l'ensulfatadora. Ahí està, juga amb la pluma, rei, juga amb la pluma. Molt bé! I ara, després d'aquesta introducció, tot això fins aquí vindria a ser la introducció a l'espectacle, no? I ara vindria la part una mica de veritat, no? La part de teatre clàssic. Sí, vull dir, farem... Està en preparació, però serà Shakespeare... Shakespeare, serà Shakespeare, que és el que tots tenim com a llibre de capçalera, així tots ens entenem. Però el farem en versió original subtitulada. Sí. Perquè sabem que aquí ja esteu farts de les versions normals i voleu versió original subtitulada. Sí, sisplau. Perfecte. To be or not to be? Perdó, no, em faltava la inspiració. Que semblaré tartamut, hòstia. Tu, be, or, not, to be. That is the question. Molt, és I després, una mica per resumir el que seria aquest espectacle gloriós que farem, vindria el número familiar, el que actuem tots, el que ho fem tots junts i que en aquesta nit li volem dedicar a una persona molt especial per nosaltres, pràcticament tot el que sabem ens ho ha ensenyat ella, i avui s'ha adelantat, tots pensem que seria primer ella, però s'ha adelantat la nostra estimada Lina. Lina Morquina!
em sap greu perquè hem interromput quan estàvem presentant una gran artista com és l'Anna Borrego. Si ens vol fer els coros o alguna cosa... Si no, perquè pobre, clar, li hem xafat potser el seu moment i ara ens sap greu, eh? Som una família que compartim. Ella és alta, és de cridar molt. Sí. Ja fa la vot alta. És que està hipermotivat avui. Sembla gran el cadeller. No vergonya, mama. Molt bé. La lletra. Preparats tots? Número final, número estrella. Concentrat, recorda els cruces, eh? S'amaga. Au, va, arriba. Y reconozco al caballero que me aparece en los talleres y al estudiante y saltero ya no me necesitaba y se ríe con esta todos somos campeones y que no comen los La Borrego ja ho vist, que ella seria tot el que feia amb poder. Ja ho sabeu, si veieu interessant l'espectacle ho aviseu que ho prepararem. I a mi m'agradaria que les societats el que no Totes no les podem fer. Has de deixar ganes de més. Creu-me. El que em fas a mi sempre. No cal que m'espereu, no! I fora tanta la residència. Mama, dona, sempre n'hi diu. Hem deixat el nen perquè l'acompanyés. Lo drinking, ella lo drinking. Bueno, ja vindreu, no sabem quan mos contractaran, però mos contractaran segur. Calla, que ja no m'estimes. No, t'estimem igual que abans. Sí, ni més ni menys, igual que abans. Ja pots venir, rei. No, així no li agafen traumes, saps? Molt bé, rei. I lo bé que porta les maletes. El teu aire, tu nen, sí.